Bé, bon, bon dia a totes. Gràcies per estar aquí en aquesta roda de premsa. Ja sé que hi ha temes importants en el Parlament, o més mediàtics que el que ens ocupa ara en aquests moments, però pensem que també és important parlar de dos temes, o ens agradaria parlar o comentar-vos dos temes que aquests dies han estat, aquests darrers dies, han estat objecte de, de debat públic a través de, dels vostres mitjans de comunicació. Fem referència als convenis de col·laboració que es va signar entre el Bambi Uau Vizcaya i la Generalitat per l'ajuda i protecció de famílies en situació de vulnerabilitat social i també l'avantprojecte que se'ns ha fet arribar eh, de, amb un borrador de, de, de l'avantprojecte de llei de mesures de protecció del dret d'habitatge de les persones que es troben en situació de risc, que d'alguna manera <coughs> és l'avantprojecte, és el mandat de la, la cimera que es va fer a, a Palau de Govern per tal de poder dotant-se d'uns instruments que permetessin d'alguna doncs, manera fer front a tot allò que el Tribunal Constitucional va tombar amb la, amb la llei anomenada 24-2015. Per parlar d'aquest tema, doncs, jo sóc en Joan Garriga, parlamentari de la CUP, i tenim a la companya també de la CUP, la Glòria Rubio, regidora d'habitatge de l'Ajuntament la, de, de Sabadell, per tal de, perquè ens sembla que l'aspecte municipalista en aquest cas doncs, té una importància cap dalt. Nosaltres creiem que és important eh, dir alguna cosa al respecte d'aquestes dues lleis presentades, que ja dic que han estat eh, presentades de manera publicitària a l'opinió pública i a la premsa, perquè d'alguna manera tenim la sensació que en alguns aspectes ens vau fer passar cap per llebre. I no ho diem en cap to doncs, de, de, de molidor, sinó en el sentit d'estar de, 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 de preocupats perquè eh, s'estan venent o l'opinió pública està rebent una... i s'està configurant un relat i una opinió pública al respecte dues, du... tant del conveni com de l'avantprojecte molt positiu quan nosaltres doncs, la veritat és que hi veiem bastantes llacunes i, i algunes coses <coughs> més que importants mostres de, de submissió als interessos sobretot de, de la banca. Uh, sobre el conveni, aquest conveni que, que s'ha firmat i que, que ha lluat i que inclús el propi banc el signatari, el Banc Bilbao Vizcay, ha presentat com una mostra de la seva cara més, més social, de la seva façana, si és que els bancs tenen rostre social, doncs eh, uh, pensem que té aquestes llacunes. Nosaltres davant el mateix reiterem el nostre rebuig al contingut global d'aquest conveni signat entre el Banc Bilbao Vizcay i la Generalitat, perquè tal com va dir la regidora eh, Glòria Rubio ja va alertar eh, només pretenia ser una neteja de cara de l'entitat financera i pensem no va eh, gens a la línia del conveni proposat per molts eh, altres ajuntaments, en aquest cas com l'Ajuntament de Sabadell. La CUP també ens mostrem indignats pel fet de que els ajuntaments s'han assabentat per la premsa d'aquesta signatura del conveni, i, a més a més, que se necessitava que es negociés, per tant, d'esquena, els municipis i els col·lectius que treballen en la defensa del dret de l'habitatge i en primera línia, i que, en principi, són no només els primers responsables, sinó els primers grans preocupats per resoldre aquesta dramàtica situació de l'habitatge a casa nostra. La CUP, eh, per la CUP, aquest conveni, representa, doncs, una manera, doncs, eh, diguem-ne, divertida, pels bancs, de gestionar aquells actius que fins ara, en aquest moments, no els hi són rentables i que d'alguna manera doncs, en aquests moments es posen temporalment a disposició de suposades voluntats socials i això els hi permet també que sigui la Generalitat qui es tingui que fer càrrec né? de més enllà de pagar els 150 euros per cada habitatge, és a dir, per l'entitat, la Generalitat també haurà d'assumir i agafar responsabilitats amb les despeses de la seva rehabilitació, que el text diu que poden ascendir fins a 20.000 euros per pis, així com tota la resta de despeses generades per aquesta sessió. Cèl·lula d'habilitat, certificat d'eficiència energètica, després de manteniment, fer-se càrrec dels deutes que hi puguin haver amb les companyies subministradores d'energia, etc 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 i fins al punt que després, un cop passada la temporalitat de cessió d'aquests actius immobiliaris del banc o d'aquests pisos eh, buits que tenia, havien perdut tot el seu valor social, la Generalitat es compromet a passar-los al banc lliures de càrregues. La xifra total d'aquests habitatges, segons el conveni, de 1.800 habitatges cedits a Catalunya, que preveu aquesta assignatura del conveni, per nosaltres, per la Comunitat Constituent, és del tot insuficient, tant per la quantitat d'habitatges buits com perquè la, la, la majoria provenen de desnonaments abans de l'entitat, com per la gravíssima situació d'emergència social i residencial que viuen centenars de milers de famílies. Totes les dades indiquen que aquesta xifra és del tot insuficient. En aquest sentit, doncs, també considerem, eh, i considerem intolerable que el conveni contempli que fins a la meitat dels... Cedir, fins a la meitat dels, dels habitatges podran estar ja ocupats, és a dir, la Generalitat admet que la meitat d'aquests 1.800 pisos puguin estar ja ocupats, amb la qual cosa adquireix un compromís altíssim de gestionar quan era el banc propietari d'aquests pisos que tenia que gestionar eh i fe eh, fer-se càrrec de la gestió d'aquesta ocupació. Però a més a més, com dèiem al principi, de, després assumeix que els donarà lliures d'aquesta ocupació, és a dir, d'alguna manera aquesta temporalitat suposada en la que es trobaran aquests eh, pisos, la seva situació pot que pot ser que d'alguna manera es es es, es faci, eh, se senti més enllà d'aquesta temporalitat i és la Generalitat qui assumeix tots el, els riscos d'aquesta gestió. Això és en quant al conveni, però també davant el projecte, que és un, un projecte, aquest projecte que ha d'alguna manera substituir l'instrument i pel qual ens vam bem... Uh, autoconvocar totes les forces polítiques d'aquest Parlament, els grups uh, parlamentaris d'aquest Parlament, a Palau, uh, davant l'animalada la, que representava tombar la, la llei de 24-2015, davant la impossibilitat de fer front a les emergències socials que té el, el nostre país, i com sabeu, un dels més alts dins de l'estat espanyol, doncs uh, la CUP comparteix el criteri del grup promotor de la, de la ILP d'habitatge en considerar que aquest bon projecte, que d'aquesta nova llei, serà de molt difícil aplicació i es queda curta per combatre, creiem, l'exclusió residencial i recuperar el parc d'habitatges buits, propietat d'entitats financeres i grans tenidors per, per al seu ús social. I això ho diem amb una primera lectura pendents encara i ho estem treballant de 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 veure fins a quin punt doncs aquest és eh aquesta llei o aquest avantprojecte de llei que s'ens ha presentat en, en forma de de borrador que tindrà una tramitació ràpida en el Parlament amb lectura única i que per tant no permetrà un debat posterior sinó que serà un debat molt puntual exigeix que previ doncs aquesta presentació tinguem ja un posicionament polític al respecte per veure si més no eh, si sí, aquest és l'instrument pel qual doncs, ens vam autoconvocar eh, i vam començar a treballar. Tot sigui dit de pas, eh, no entenem com un projecte de llei que anirà al Parlament en caràcter d'urgència, amb lectura única, que tindrà un tràmit molt curt de debat, doncs els grups parlamentaris tan sols hem estat cridats dues vegades a la Conselleria, una per dins que s'estava treballant i l'altra per dins que ens enviarien el document. Aquestes han estat les dues eh uh, diguem-ne possibilitats de participació amb amb aquest instrument tan important, tan important com era la possibilitat de de, de tenir un un instrument substitutori de la 24/2015. Ens preocupen, ja dic coses concretes d'aquest avantprojecte que amb una posterior uh, compareixença per part del nostre grup i uh, i més treballada, doncs, eh uh, anirem desgranant, però en principi ens preocupa perquè no entenem que la comissió d'habitatge i assistència, doncs, com, com contempla l'avantprojecte, s'hi doncs, si doni eh, representació a entitats financeres i de crèdit. Per la CUP i de Constituent, aquestes entitats de crèdit i financeres són empreses privades, en ànim de lucre, amb interessos eh, econòmics privats, i per tant no entenem quina és la seva representació amb una comissió que ha de vetllar precisament per l'ús social dels habitatges i per la possibilitat de fer front a les emergències socials. L'altre és que la mediació que en aquesta llei, que era obligada a la 24 de 2015 per garantir els mecanismes de segona oportunitat, en aquest cas és voluntària i dependrà també de la bona predisposició de la banca i de les figures de l'adhesió en el pagament i la condonació del deute, no són obligats d'obligar compliment. Tampoc es contempla, tal i com feia la llei 24 de 2015, que el jutge pogués acordar la cancel·lació dels imports no satisfets en situació de sobreendeutament sobrevingut. Ja sabeu que la majoria de desnonaments no prove provenen precisament de l'impagament de lloguer. És a dir, que també una, un, un apartat important queda, no queda contemplat a, o recollit en, aquesta, en aquest avantprojecte. La proposta substitu de substitució de cessió obligatòria d'habitatges buits de la 24-2015 per la utilització temporal d'habitatges per interès social i per exposicions d'ús eh, uh, es queda sense definir els dos grans tenidors. Eh? És a dir, hi ha tota una sèrie d'aspectes d'aquest nou... De, avantprojecte avant que ens preocupen enormement. No vol dir que tot sigui eh, uh, negatiu. Entenem, i amb això li vam reconèixer a la conselleria, enteníem la rapidesa, la necessitat de la rapidesa de la llei, enteníem que calia dotar se tot i que el nostre posicionament era mantenir l'esperit de la 24-2015, enteníem que calia fer un instrument urgent que pogués posar a l'abast dels ajuntaments eh, la, uh, les eines per fer front al repte d'emergència de, social a la que estan immersos. I en aquest sentit, aprovem aquesta urgència, no, no ens sembla un termini exagerat de temps. Uh, Tampoc és veritat que alguns aspectes, com el que eren les 80, si no vaig equivocar, 84 meses d'emergència social de, de municipals que hi havia en el país, s'han ampliat a 200 i pico, és a dir que cobreix un àmbit molt més ampli d'els que havia. Vist. També és veritat que l'avant projecte, eh, s'acompanya d'una proposta econòmica, la qual cosa és d'agrair, i en aquests moments i en aquest sentit també és és cert que s'acompanya d'un pressupost de de 14 milions per fer front a unes necessitats immediates eh uh, o per acompanyar que aquesta llei sigui veritablement creïble i abordable i que representi doncs a poder afrontar els reptes. Malgrat tot diàdic, a part uh, a més a més d'aquests aspectes, diguem-ne positius, doncs entenem que n'hi han uh, tots els els negatius eh uh, descrits anteriorment que ens preocupen enormement. I ens preocupen enormement perquè pensem que no són gratuïts aquests aspectes negatius. De fet, ja ho sabíem, quan la CUP es manifesta a favor de mantenir-se ferms davant el Tribunal Constitucional de la, de, del manteniment de l'esperit de la dos, de desobediència i de manteniment de, de, de l'esperit de la 24 de 2015, el que estem dient d'alguna manera és que no ens creem que fóssim l'oficiament àgils, perquè no ho tenim instruments ni tenim sobirania per fer-ho, doncs com per poder eh, d'alguna manera despistar el Tribunal Constitucional eh, amb dreceres o amb revolts estranys. I això és el que d'alguna manera s'ha intentat fer i no ho podem vendre així. Ens hem d'assumir que el Tribunal Constitucional va tombar un gran, eh, una llei molt ambiciosa, una llei, a més a més, eh, aprovada per unanimitat en aquest eh, Parlament, que tenia un potencial polític molt més enllà de la legalitat que fins aleshores es havia fet per fer front a les, a les, a les, a les necessitats d'urgència social. No és cert que aquelles lleis aprovades amb anterioritat, per nosaltres no és cert, que aquelles lleis aprovades abans de la 24 del 2015 permetessin tenir els instruments per fer front a les necessitats que té el país en quant a emergència social i habitatge. No és cert. I és aquí que nosaltres ens vam posicionar. Ara, un cop feta la bestiesa o l'animalada del Tribunal Constitucional de tombar, el que sí que hem de reconèixer quan fem una llei així és que estem fent una llei per necessitat eh, aprofitant els espais petits de, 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 de sobirania que podem tenir cada cop menys eh, i assumint també, assumint també un fet important que és que el Tribunal Constitucional eh, per, eh fent el que va fer no, eh, s'ha col·locat ha col·locat a l'Estat i els seus instruments al servei d'una classe dominant molt concreta i en aquest cas, doncs, els blindant la banca i blindant els grans tenidors d'habitatges buits que hi ha al país i els quals són els que poden aportar aquests habitatges per fer front, ja dic, no a les necessitats d'habitatge totals, però sí a les de les emergències socials. Finalment, doncs, dir-vos que ens preocupa que l'avantprojecte, doncs, eh, compleixi o no compleixi molts objectius pels quals va ser promoguda eh, com a alternativa a la llei 24-2015, tombada pel Tribunal Constitucional, i que aquest sigui l'instrument adequat que els nostres ajuntaments necessiten per fer front a les seves necessitats d'emergència social. I és en aquest sentit que passo la paraula doncs, a la companya Glòria Rubio, regidora d'habitatge de l'Ajuntament de Sabadell. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tots i a totes. Eh, bueno, Uh, per començar, dir, mostrar uh, la nostra crítica, la nostra crítica des, de, des dels municipis, donat que, que aquestes mesures s'han estat treballant eh, d'esquenes a les administracions locals i, per tant, eh, nosaltres tampoc n'hem tingut coneixement ni en quins termes s'estava treballant ni en quina direcció eh, anaven aquestes mesures. Eh, Donat que al final, eh, les que haurem d'acabar assumint i rellotjant a les famílies o regularitzant les situacions o eh donant suport a les comunitats que calgui, eh, som les administracions locals. Eh, tot i així, eh la Generalitat decideix treballar d'esquenes això. Eh, entenem que això és és indignant com a mínim. Uh, per reforçar uh, l'aspecte que apuntava que apuntava el company a, en el sentit de de que per nosaltres uh, el conveni que s'ha signat és un rescat encobert. Eh, és un rescat encobert per diversos motius. Uh, <laughs> Sí, el que no pot ser és que les entitats bancàries que ens han portat i han promocionat aquesta bombolla immobiliària en, les que, en la que estàvem abassades i, per tant, ens, ens aboquen a aquesta situació d'emergència residencial i social en la que viuen milers i milers de famílies de, del nostre país, eh, uh, de cop eh, uh, no? entra en emergència i eh, uh, doncs les entitats bancàries decideixen començar a desnonar famílies comencen a desnonar famílies eh, i alhora paral·lelament eh, l'Estat decideix fer una injecció de diners a aquestes entitats bancàries, diners públics, no oblidem això, entitats bancàries que tenen interessos econòmics particulars i privats, ni molt menys vetllen per la funció social de l'habitatge, per molts titulars que intentin vendre, això és mentida. Eh, per tant, ens posen en aquesta situació, les entitats bancàries desnonen a les persones, eh, les administracions locals hem d'assumir com rellotgem aquestes famílies eh, i eh, en el moment en què aquests pisos es queden buits, les entitats bancàries es queden en pisos buits, estaven en una situació eh, no, molt feble econòmicament, segons el que ens expliquen elles, però eh, l'administració local també és la que ha d'assumir no, aquesta situació de suposada feblesa de les entitats bancàries i per tant eh, tornar a fer una nova injecció de diners com és el cas del conveni que s'està signant i a més a més assumir que com que tenen pisos buits i per tant les famílies que no tenen un sostre doncs els hi ocupen doncs això també ho ha d'assumir l'administració la, local i també han de solucionar la papereta de els pisos que ells havien deixat buits per desnonar unes famílies que ells havien provocat aquesta situació eh, doncs l'administració local també soluciona aquest aspecte i això és una vergonya és indignant i eh, i el que s'està fent és mm, adequar-los als pisos buits i es, uh, intentar mm, solucionar uh, tot l'àmbit d'ocupacions il·legals que hi ha en aquest moment i que els, i que els ajuntaments ens trobem amb centenars de, de situacions de famílies que estan ocupant eh, i per molt que diguin que uh, si dins d'aquest conveni s'inclouen habitatges que estan ocupats i que per tant així estan abordant uh, aquesta problemàtica, no? que ells entenen que és una problemàtica el tema de l'ocupació um, i així ja l'estan abordant uh, em sembla um, bé, no, no diré les paraules que em, que em venen al cap perquè penso que no que potser no seria dient um, aquestes mesures um, que s'estan plantejant um, van en una línia totalment oposada al que s'està treballant des d'alguns ajuntaments Um, des dels ajuntaments s'està intentant treballar amb, que, amb signar convenis que anessin en una altra direcció, que anessin en la direcció de la sessió obligatòria de les entitats bancàries als ajuntaments sense haver de pagar cap euro, perquè entenem que són pisos buits els que hem de mobilitzar i si ells entenen que, i elles, que s'han de mobilitzar també i que també ha de tenir aquesta funció social a l'habitatge, no entenem per què l'administració ha d'assumir a eh, fer aquests pagaments. Per tant bé doncs una, una vegada més no treballem d'esquena i a més a més d'esquena i en una altra direcció eh, totalment oposada a la que estem intentant treballar eh, des dels ajuntaments seguirem i continuarem desenvolupant eh, la línia que havíem iniciat de mesures coercitives a les entitats bancàries per eh, la quantitat enorme de, de pisos buits que hi ha actualment i per tant tindrem contundència eh, en aquest sentit i fem una crida a seguir amb l'organització popular i, i amb l'ocupació d'habitatges buits, donat que a la vista està que és, de moment, l'únic instrument efectiu que tenim per mobilitzar eh, aquest habitatge i per donar sortida als milers de famílies que, que s'han trobat en aquesta situació d'emergència residencial. Hem... Pensem que hem de ser ferms i aquestes mesures no són ni molt menys, eh, no estan a l'alçada de la situació que està vivint la població del nostre país.